Gràcies per acompanyar-nos en aquest webinar de Morabanc, on exposarem unes eines molt útils pels vostres negocis en tot moment, però especialment en aquests dies de Covid-19. Tenim des de casa connectats, de seguida us els presento, els dos nostres experts que ens ajudaran a treure en l'aigua clara i a aportar solucions, el Jordi Vilanova, director d'empreses de Morabanc, i el Jordi Serracanta, gestor del seu equip i especialista també en sistemes de pagament. Parlarem amb ells per exposar-nos solucions per aprofitar aquesta oportunitat que des de dilluns tenim de fer comerç online per activitats no essencials, amb solucions pràctiques i fàcils d'implementar. Durant tota la presentació teniu la possibilitat de fer preguntes. Aquí a la part dreta de la pantalla, a la secció preguntes, ens podeu deixar escrites les vostres preguntes en el moment que us sorgeixin i nosaltres les traslladarem als nostres experts al final de la presentació. Per tant, el que ens interessa és que quedi molt clar tot el que avui explicarem i que us pugui ser útil en el vostre negoci. Abans de començar i per acabar de donar temps a la gent que s'acabi de connectar, us posem un petit vídeo d'uns 30 segons que capta una mica el moment en el que ens trobem avui. Quan aixeques la persiana, s'engega el país. Perquè som un país de comerç, de persones que treballen, emprenen, creen i ens cuiden. Avui pots aixecar la persiana obrint l'ordinador, la tablet o el mòbil. I estem a prop per fer-t'ho fàcil, amb sistemes de pagament a distància i amb suport financer personalitzat. A Morabanc donem solucions pel comerç i els negocis d'Andorra per aixecar totes les persianes i posar en marxa el país. Morabanc. Tens un banc. Bueno, doncs la veritat és que el concepte és una mica aquest, no? Aixecar la persiana, tornar a rodar, tornar a generar negoci i poder-ne treure al cap després d'unes setmanes complicades. Comencem per fer una fotografia del moment en el que ens trobem ara. Ara mateix, amb aquest recent decret que obria la possibilitat de fer comerç online per, diguem-ne, les activitats no essencials, Jordi Vilanova, fes-nos aquesta petita fotografia del moment en el que ens trobem ara mateix. Bé, bon dia a tothom i gràcies per la vostra presència virtual en aquesta webinar. Bé, com ja sabeu, el 14 de març es va publicar un decret que tenia com a objectiu adoptar mesures excepcionals per la situació d'emergència sanitària causada pel coronavirus. Aquest comportava el tancament de la majoria d'activitats econòmiques d'Andorra, a excepció d'aquelles considerades de primera necessitat o bàsiques. Òbviament, això té un impacte molt important en diferents àmbits difícils inicialment de valorar. A demanda del teixit empresarial del país i d'acord amb les xifres publicades a diari pel govern d'Andorra en referència a la Covid-19, el passat 17 d'abril es va publicar un nou decret que autoritzava la prestació de serveis a distància o mitjançant el comerç electrònic a totes les empreses del país, inclòs aquelles, molt important, que no tinguin autoritzada l'activitat de comerç al detall de correspondència i per internet. Remarcar, això sí, que és una mesura puntual i extraordinària. En aquest sentit, és una molt bona notícia, ja que quasi més de 600 establiments tornen a obrir les seves portes, el qual ens permet, tot i que sigui un moment excepcional, començar a recuperar lentament, això sí, l'activitat normal. Els comerciants amb els quals he pogut parlar aquests dies estan satisfets amb la dinàmica de vendes però no val a dir que hem de ser prudents, però com a mínim el feedback que hem tingut és positiu. I ja per acabar la presentació, òbviament d'una crisi sempre han de sorgir oportunitats o millores perquè els nostres comerços siguin més atractius, més coneguts arreu, per millorar les relacions amb els nostres clients i, òbviament, millorar la xifra de negoci. I en aquest sentit, l'eina que avui us presentarem us ha d'ajudar, us ha de permetre a potenciar el comerç electrònic i la prestació de serveis a distància d'una manera molt senzilla i segura per a tothom. Molt bé, perquè la veritat és que depenent de la tipologia d'empreses, evidentment, i tenim empreses al país molt habituades ja a fer comerç electrònic, que suposem que podrem activar la seva activitat sense gaires canvis, altres que potser no ho havien fet mai i ara tindran aquesta inquietud per intentar generar una miqueta de negoci. Al final el procés és tenir el gènere, el producte, el servei, tenir el canal de venda, arribar al client per poder vendre-li o promocionar-li el servei, lliurar-li i cobrar-li. És el procés, diguem-ne, simplificat de l'activitat econòmica. Jordi Serracanta, quin tipus d'empreses tenim ara mateix al país
i, sobretot, entenem que les que tenen la inquietud més accentuada són aquestes que fins ara no feien comerç online i ara es veuen obligades o tenen la possibilitat de fer-ho, però amb un temps reduït de temps. Sí, hola, bon dia a tots. Com deia molt bé el meu company, el Jordi Vilanova, el tipus d'empreses que tenim aquí al país, teníem unes que ja havien entrat, sobretot, en el nostre o en l'entorn online, i, per tant, aquestes no els hi ve res de nou, però sí que amb aquestes mesures que s'han anat aplicant per part de govern amb l'apertura d'aquesta venda online en la resta de comerços, doncs ens trobem aquesta necessitat de tenir cobrament. Des de Morabanc, el que tenim, i podem veure en aquesta presentació, són dues solucions. Per un costat, el PayMail és un mètode de cobrament molt senzill, no requereix cap instal·lació tècnica a casa dels nostres clients, et permet la possibilitat de fer cobraments online i, sobretot, és de molt fàcil ús. I l'altre, que és el típic TPV virtual que tots estem, o que segur que en algun moment ho hem fet servir, que és un TPV virtual per a empreses que ja disposen d'una web de venda online o que l'estan desenvolupant, sobretot que tenen aquest carretó de la compra integrat i que al final es fan el pagament en la mateixa pàgina web. Igual com l'altre és una tecnologia molt senzilla i segura d'utilitzar i és ideal per gestionar un gran elevat volum de vendes i que no requereixi de cap intervenció manual. Com dèiem, anem una miqueta potser en aquestes empreses que no estan en el món virtual i que ara se'ls obre aquesta possibilitat. Anem, doncs, si us sembla, a explicar una miqueta quin és el PayMail de Morabanc. Què ofereix el PayMail de Morabanc? Doncs és molt senzill. El PayMail de Morabanc, com diu aquest text d'aquí, és tot el que es necessita per cobrar amb un sol clic. De fet, en el moment en què nosaltres o vosaltres, els comerços, tingueu aquesta necessitat, el primer que heu de fer és posar-vos en contacte amb el vostre gestor de Morabanc i si no sou clients de Morabanc no hi ha cap problema, us podeu posar amb el nostre servei d'atenció telefònica que ràpidament us assignarà un gestor per poder fer tots els tràmits i és així de senzill. Un cop ja hem fet aquesta demanda de PayMail, el que ens permetrà això és totes les comandes que pugueu obtenir dels vostres clients per part de telèfon, per part de WhatsApp o per correu electrònic, és a dir, per qualsevol d'aquests canals. Un cop hagueu arribat ja amb un acord de quin és el tipus de producte que li vendreu, senzillament aquí el que fareu és, utilitzant el PayMail, el donareu d'alta en aquesta aplicació i tindreu la possibilitat d'enviar-li un mail amb un link adjunt en el qual se li activarà quan el client digui pagament, un TPV virtual, se li haurà un TPV virtual segur i ell allà posarà les dades de la targeta de crèdit. En el moment en què això estigui realitzat, vosaltres, comerç, rebreu un correu dient aquesta venda ja està feta i, per tant, podreu preparar el que és el material que heu venut perquè el client ho vingui a buscar o vosaltres fer-ho servir a domicili. Molt bé, fem una mica de recapitulació i em permetreu agafar aquest rol de persona menys tècnica perquè quedin clars els conceptes. Al final tenim producte o servei per vendre, canal, sigui per telèfon, sigui per xarxes socials, sigui per web, i el que ens aporta aquesta eina de PayMail és per una persona que no tingui aquesta estructura d'e-commerce instal·lada és poder fer aquesta última part, que és la del pagament, la del pagament-cobrament del servei o producte, simplement generant una factura, enviant-la per correu electrònic i el client, fent un clic, ens fa el pagament. Quines necessitats tècniques requereix poder aplicar això al nostre negoci? De fet, de necessitats tècniques, l'únic que es necessita en aquests casos és un navegador, és a dir, un navegador que pot ser amb un PC que tinguem a casa, amb una tablet, amb un telèfon mòbil, connectar-se a la web morabankpaymail.ad, en el qual prèviament ja us haurem donat un usuari i un password, i a partir d'aquí, en el qual el comerç ja no necessita res més. Sí que és veritat que hi ha un requeriment, és que el nostre client hauria de tenir una pàgina web o un perfil comercial a dins de les xarxes socials, ja sigui Facebook, ja sigui Twitter, ja sigui Instagram, però és l'únic que nosaltres demanem perquè al final és una manera també que té el nostre comerç de comunicar-se amb el seu propi comprador. Però com dèiem, de requeriments tècnics no n'hi ha cap. Per això és una manera d'instal·lar aquest
servei o aquest producte de cobrament d'una manera ràpida i, sobretot, senzilla. Una altra inquietud que segurament a qualsevol persona, doncs, i sobretot si no està habituada al món de l'e-commerce que ens pot generar, i per cert, aprofitant inquietuds i preguntes, us recordo que podeu enviar-nos les vostres preguntes aquí a la dreta de la pantalla, a l'apartat preguntes, i al final de la sessió les hi transmetrem als nostres experts. Però, en tot cas, segurament, una cosa que molta gent es pregunta o es demana és la facilitat. Veiem que el procés sembla fàcil, ho és, i inclús ràpid quan ja estàs en marxa en tota la instal·lació, però a l'hora d'implementar-ho, d'instal·lar-ho, a banda de la facilitat que pugui veure, hi ha un suport per part del banc a l'hora de poder instal·lar això a l'empresa i un seguiment? Sí, realment, com dic, és molt intuïtiu, és a dir, ho podem veure que és una aplicació molt intuïtiva pel comerç, i el suport, tot i que no en necessita, és del vostre gestor de referència, us donarà les 4 nocions bàsiques per poder utilitzar-ho. És a dir, com he de donar d'alta clients, com puc fer per enviar-ho, com puc posar o personalitzar la factura o el link que jo envio, perquè dona la possibilitat de poder-hi posar el logo de l'empresa. Per tant, també és una seguretat que donem en el comprador final de que això està venint de l'empresa que està realment comprant el client. Per tant, com veiem aquí, és una plataforma amb múltiples beneficis. A més, com dèiem, és adaptable a qualsevol de les tecnologies que tenim avui en dia, ja sigui un PC, ja sigui una tablet, ja sigui un terminal telefònic. Tenim explicat el procés. També hem apuntat que és un procés fàcil, intuïtiu, amb tota l'ajuda que calgui per instal·lar-ho, però potser la manera més fàcil d'entendre-ho i d'entendre com podem aplicar això és amb exemples. Jordi Vilanova, si vols comencem i et poso un petit repte ja per començar i aprofitant les dates en les que estem. Demà és Sant Jordi, no sé si tenim entre la gent que ens veu alguna llibreria o alguna floristeria, però seria un cas perfectament estàndard d'utilitat d'aquesta eina. Jo tinc una llibreria i, evidentment, vull vendre llibres, ho puc fer per diferents canals, o una floristeria. Demà és un dia molt assenyalat per això. Doncs així és. De fet, el PayMail seria la teva eina. Com molts oients, segurament tindrem la necessitat de comprar flors o llibres i, a títol d'exemple, la floristeria seria un d'ells. És a dir, bàsicament, jo l'únic que tinc que fer és trucar-te per telèfon, dir-te que vull comprar-te 5 roses, vull que me les enviïs a tal adreça i tu, com a comercial, l'únic que has de fer és generar a través del PayMail una factura, enviar-me-la, jo faig clic en el link que m'arriba al correu electrònic i faig el pagament virtual ràpidament. Estem parlant justament que el procés de venda es podria limitar a minut i mig, 2 minuts. Per tant, és un procés molt ràpid i sobretot molt segur per ambdues parts. Algun exemple més que poguéssim explicar perquè la gent es fes una idea de la utilitat o del funcionament amb potser altres sectors de negoci? Sí, de fet, l'exemple que t'he explicat de la floristeria és un exemple tradicional, d'acord? Però sí que, i suposo que després el Jordi ho explicarà millor que jo, que és la part de seguretat. I en aquest sentit, sí que m'agradaria explicar-vos el per què és útil el PayMail. I en aquest sentit us explicaré l'exemple d'un hotel. Aquí a Andorra hi ha molts hotels que tradicionalment acostumen a tindre clients molt fidels i aquests clients tenen l'acostum o fins avui la mala costum de trucar per telèfon a l'hotel i fer les seves reserves. En aquest moment que fan la reserva, què fan? Donen totes les dades de la seva targeta perquè la persona que els està atenent al telèfon introdueixi una operació manual en el TPV. Clar, això, des del punt de vista de risc, és molt elevat. Aleshores, el PayMail, de què li serveix a l'hotel? Doncs, bàsicament, justament d'agafar, atendre el client per telèfon, fer la reserva i automàticament el recepcionista o la persona que l'atengui m'envia a mi una factura amb la reserva que jo he fet i així jo ja puc fer el pagament de la reserva que l'hotel em demani. En aquest sentit, què és el que evitem? Evitem donar les dades a una persona desconeguda o no, d'acord? I, per tant, la transacció a través de PayMail és 100% segura. Jo suposo que el Jordi després ho explicarà amb més detall, però, bàsicament, justament el que evitem
és que hi hagi manipulació de dades per part d'un tercer intervinent perquè hi hagi per evitar fraus d'aquestes targetes. Molt bé, per un últim concepte que m'agradaria que quedés clar abans de passar a les preguntes, que ja estan arribant en bona quantitat, és que estem pagant de la part del procés de venda de pagament. Per tant, aquí hi ha una transferència de diners i sempre que parlem d'això ens interessa i molt la seguretat. Què em pots explicar, Jordi Serracanta, de la seguretat d'aquesta eina? Bé, aquesta eina està basada en el TPV virtual que té Morabanc, val? Per tant, ja estem parlant de que és una eina segura. No només això, i com molt bé deia el Jordi Vilanova, aquí les marques, tant Visa com Mastercard, fan molt èmfasi o posen molt d'èmfasi en intentar evitar el frau de les targetes. És a dir, que ningú pugui agafar aquestes dades de targetes i utilitzar-les de forma fraudulenta. Quin avantatge té el Paymail? L'avantatge que té el Paymail és que el nostre comerç en cap moment té accés a aquestes dades de targeta dels seus compradors finals, cosa que fa o dona una seguretat important tant pel comprador com pel nostre comerç. Perquè en el moment en què el nostre comerç tingui un accés a dades de targeta de crèdit, ha d'aplicar totes unes mesures de seguretat que són tecnològicament amb un import o uns imports elevats i el que tenim clar és que si el nostre comerç, com deia el Jordi, ven roses, ven llibres, és un entrenador personal o és un hotel, no és el seu pool de negoci. Ell s'ha de focalitzar en el seu negoci pur i dur, no en donar tota una sèrie de seguretat amb unes coses que l'únic que fem és donar-li aquest de més a més perquè pugui cobrar. Per tant, això és un punt molt important a tenir en compte, de que la seguretat amb les dades està totalment garantida. Una altra de les coses que tenim aquí és que els nostres terminals són segurs, per tant, sempre demanarem el codi CIP en el comprador final, en la persona que paga. Què vol dir això? Que mai ningú ens podrà dir, escolta'm, aquesta operació retorna-me l'enrere perquè ha sigut un frau. Per què? Perquè el nostre terminal el que ha fet és identificar de forma inequívoca mitjançant el codi CIP en el seu comprador final. Un cop aquesta operació ja s'ha fet, al final el que ens acaba passant és que ja la podem donar per bona. Sí que després, si no fem el lliurament de la comanda o la comanda no és correcta, també hem de dir que pot ser que el client faci una retrocessió, però no seria mai per frau. Seria o per servei no prestat, producte no s'assembla al que he comprat, però dir, això ens pot passar amb qualsevol venda, no en el cas de frau. Per tant, torno a repetir, i això és molt important, la seguretat que això ens dona en els nostres comerços i també en els seus compradors de que són transaccions segures. Molt bé, fem una recapitulació i entrem en les preguntes. Aquesta eina que ens serveix, com hem explicat, per si us acabeu de connectar fa poc, amb un procés de venda online. Tenim el producte, tenim el servei, tenim el canal per arribar al client, podem fer la venda i aquesta eina que estem presentant avui, aquest Paymail, ens permet fer el cobrament enviant un correu electrònic que genera una factura. El client rep aquest correu electrònic i només clicant o fent clic en un link efectua ja el pagament. De manera que aquesta eina hem explicat que és fàcil d'instal·lar, que té tot un seguiment per part del banc i d'ajuda i que, a més, compleix totes les mesures de seguretat. Anem a per les preguntes, que n'hi ha unes quantes de funcionament. Per exemple, una també que preocupa la gent que fa aquesta mena de transaccions. Ens diu la Clara, si necessitem fer un abonament o una devolució, per exemple, com faríem amb un altre sistema de pagament, ho podem fer també? Sí, no hi ha cap problema. És a dir, nosaltres posem les eines necessàries perquè si hi ha un client que ha fet un pagament i després no li podem servir la mercaderia o pel que sigui el preu de la mercaderia és diferent, podem fer o una devolució parcial o una devolució total d'aquesta operació que ens ha fet el client. Tenim una eina per poder-ho identificar amb el número de factura, per tant, és una manera fàcil de poder fer aquest retorn. Potser no queda clar visualment, la Meritxell es demana com es genera la factura que se li envia al comprador. Bé, aquesta factura, és a dir, un cop entres en l'eina de Morabanc Paymail, senzillament el que et permet és poder fer, crec que hi ha una de les pantalles que es veu aquesta factura, aquí la podem veure. És a dir, això és el que generaríem nosaltres a dins del Morabanc Paymail, en el qual posaríem, en aquest cas, veieu, jo seria el client. Aquí puc posar què és el tipus de material que estic venent. A més, em permet posar-hi
una tassa d'impostos, les taxes, em permet, que aquí no em van fer a mi en aquest cas un descompte, però em permet posar descompte, i senzillament és generar una factura a dins d'aquest propi aplicatiu. També tenim una altra versió una mica més reduïda i que potser també pot ser àgil, que el que et permet és, en comptes de fer una factura de forma manual, és afegir-hi o annexar-hi un PDF. Un PDF que podem haver tret de la nostra aplicació, que pot ser el nostre albarà, pot ser una factura, o inclús podria ser una foto amb el tipus de producte que li estan venent i amb la notificació de com l'ha de venir a buscar o com li portarem a casa seva. Molt bé, ens demanen també si això es pot fer servir per fer aquest mateix procés amb una empresa de fora d'Andorra. En principi, això només està destinat a empreses que puguin treballar en territori andorrà. Per què? Perquè necessiten de tenir una compte bancària a Andorra i necessiten tenir l'autorització per vendre a Andorra. I el client pot ser fora o no? El client comprador final? Sí. Sí. El client comprador final pot estar a qualsevol part del món. Mentre tingui un correu electrònic on pugui rebre aquest enllaç, ell pot estar a Austràlia, a Estats Units o a Japó. El Gustavo ens demana pels temps de sol·licitud d'alta. Suposo que, evidentment, inquietat o amb la inquietud que aquests dies tothom tenim pressa, no? Sí, doncs mira, de fet, des de Morabanc som conscients de la situació actual i de fet, nosaltres a nivell intern tenim tots els departaments molt ben coordinats. Normalment un Paymail té un termini d'activació des de la demanda fins al moment que s'active d'aproximadament 5 dies. Avui estem activant Paymails pràcticament en 24 hores, no? Doncs això fa que els terminis siguin molt reduïts i des d'aquí agrair la feina de tots els departaments interns del banc que justament ens ajuden a que aquest procés sigui molt més ràpid per tothom. Agrupo 2 o 3 preguntes també perquè se'ns van acumulant. Ens demanen, heu comentat la necessitat de tenir o una pàgina web o una pàgina de Facebook. És concretament una pàgina de Facebook, es pot ampliar a altres xarxes socials i en el cas de la web o la pàgina de Facebook han de complir algun requisit en quant a continguts o característiques? Bé, el que o es requereix és que, sobretot, sigui una pàgina en la qual nosaltres puguem identificar part dels productes que es venen o que es vendrien per aquesta eina de Morabanc Paymail. És independentment de si és una pàgina web, una pàgina Facebook, d'Instagram. Sí que és important poder identificar el negoci, perquè al final, darrere tot aquest producte s'està basant en una solució de TPV virtual. I, per tant, el TPV virtual, com tots sabem, sempre va lligat una miqueta en aquest concepte de pàgina web. Molt bé, ens demanen també si es pot assimilar el Paymail al circuit de pagament de Booking.com. Bueno, podríem dir-ho una miqueta així, no? El que passa que Booking el que té és una manera molt més automatitzada. És a dir, depèn, Booking no t'acaba d'enviar un enllaç ben bé a tu, ho fas al pagament. No, hi ha una part que podria ser igual, però no tota seria igual. Aquí hem de pensar que la comunicació amb el nostre client sempre serà una comunicació fora de la xarxa social, fora del producte de Paymail. Només serà el Paymail l'eina final per poder fer o efectuar aquest cobrament del que estem venent. Ens demana la Bea si ella té un programa que ja li fa les factures, l'ha de tornar a fer el Paymail o pot adjuntar la factura amb la que treballa habitualment al sistema Paymail? Bé, de fet, ja ho explicava abans el Jordi en l'apartat de factures. El Paymail et permet fer 2 tipus de factures. La factura simplificada, que seria una factura que tu podries fer en un client espontani, i després tens la factura habitual, que seria el cas dels hotels, no? Parlava abans dels clients habituals, doncs tu pots tindre una base de dades de clients assidus al teu comerç i, per tant, generes la factura directament des de Paymail. La factura simplificada, justament, el que et permet és introduir el logo del teu comerç i, òbviament, adjuntar un arxiu PDF de, si no m'equivoco, fins a 250 cas. Molt bé. Per apuntar un detall que ens demanava el Delfí, que no li queda clar qui ha de tenir la web o el perfil de xarxes socials,
qui ven o qui compra. En principi és qui fa la venda, qui té el Paymail. També, ara ja he explicat el producte, també ens demanen diversos espectadors, diverses persones que ens estan escoltant i veient, les condicions que té aquest producte, quin cost té i quines condicions presenta. Bé, el cost del Paymail actualment és de 150 euros, és un preu reduït respecte al nostre tarifari. El Paymail et permet o permet als comerços generar factures en 4 idiomes, català, espanyol, francès i anglès, i justament et dona aquesta seguretat i aquesta rapidesa a l'hora de generar factures, i a l'hora de que el procés de venda sigui molt més ràpid. El Daniel ens diu si el nostre producte és un servei que no venem amb una web, ja que són serveis a la carta del client, tenen web corporativa, també poden fer servir aquesta eina? Sí, la poden fer servir perfectament. Està clar que hi ha moltes vegades que depèn quin tipus de producte vens no el pots detallar en la teva pàgina web, però mentre estigui dins de l'entorn del qual tu estàs autoritzat a vendre, no hi ha cap problema amb utilitzar el Morabanc Paymail. L'Eduard ens diu si es pot enllaçar amb una botiga virtual, és a dir, la creació de l'enllaç es pot automatitzar o cal picar-la de nou al sistema? En l'apartat del Paymail no es pot enllaçar amb cap altra aplicació. En tot cas, això seria, com hem dit al principi de la presentació, i que si em permeteu un moment us ho ensenyo aquí, seria el producte de TPV virtual. És a dir, com dèiem, Morabanc en té dos, Paymail, que és el que ens estem focalitzant ara, sobretot perquè entenem que la majoria de comerços no estan a la xarxa i necessiten poder cobrar d'una manera immediata i una instal·lació immediata per poder vendre. I llavors tenim el TPV virtual, que aquest sí que ja ens permet poder enllaçar amb qualsevol de les nostres aplicacions, això sí, amb un desenvolupament informàtic a darrere. Molt bé, la Laia ens deia si això és el que a Espanya li diuen una passarel·la de pago. Està basat en una passarel·la de pagament, que és el TPV virtual de Morabanc. El que passa és que aquí Morabanc el que posa és en el nostre client li està posant la facilitat que ell no desenvolupi res i pugui donar d'alta i tenir una base de dades de clients per poder fer aquest cobrament. També ens ha preguntat del Delfí si el comerciant no veu en cap moment les dades de la targeta del client. En cap moment. En cap moment, justament perquè el Paymail, com hem dit en diferents ocasions, és un mitjà de pagament 100% segur i, per tant, si em refereixo a l'exemple que he donat de l'hotel, justament per evitar fraus, necessitem utilitzar el Paymail perquè no hi ha manipulació de cap dada de targeta, sinó que simplement és el client el que des de casa, des del seu mòbil, des de la seva tablet, introdueix les dades de la seva targeta i fa el pagament. El comerciant, en aquest sentit, l'únic que rebrà és un mail conforme ha cobrat el que ha venut. El Juan Carlos ens demana que per un negoci en què el client reserva una hora concreta, entenem que per rebre un servei en aquest cas, el pagament s'efectua en el mateix moment o, com s'ha explicat, seria el mateix cas que el de la reserva d'un hotel? El pagament es fa en el mateix moment que se t'obre la finestra de TPV virtual. És a dir, jo un cop rebo la factura, doncs el temps que jo, client, trigui en fer un clic en el link, i efectuo el pagament. Però sí és cert que en el moment que jo faig el pagament és immediat. Nicolás, en el cas de les agències de viatge receptives, com podem impulsar les vendes si no disposem d'una plataforma de vendes online? En aquest cas entenem que ells estan en les xarxes socials o una pàgina web només informativa, només que tinguin això, per aquí és molt senzill. Generen aquesta factura i li envien al seu client, que és el que l'ha de pagar. És a dir, pensem que això, sobretot, i cal remarcar-ho, és una eina de cobrament addicional, no presencial. Això és cap on anem. I és el que el govern ens permet fer i és les necessitats que des de Morabanc hem vist que cal cobrir i per això estem en aquest moment presentant el que és el producte Paymail i ens estem centrant sobretot en això. Crec que ho he deixat bastant clar, però la Leia ens repregunta si no tens Facebook, web o Instagram, no és possible.
No, de fet, jo penso que en la meva introducció doncs ho he dit, no? I aquí sí que val la pena destacar el decret que el govern publica el dia 17. I justament el que diu aquest decret és que es permet, tot i que tu no tinguis autoritzada l'activitat de comerç al detall per correspondència i per internet, doncs poder vendre. En el cas que es referia el Jordi de l'agència de viatges, doncs es pot vendre tranquil·lament per telèfon. En quant a possibles reclamacions derivades de les transaccions cap al comerç, quin àmbit legal aplicaria Andorra? El Manuel ens demana. Bueno, la veritat és que aquí se'ns en va una miqueta de lo que és el propi webinar. Això, en principi, en tot cas, si vol el Manuel, li contestem després per privat, ¿vale? Però en principi aniria amb el que s'aplica a Andorra perquè el comerç està situat a Andorra. Molt bé. En tot cas, insistim en que, a banda d'aquest webinar força general de presentació de les possibilitats i les solucions cap al comerç, tota la xarxa de Morabanc, de gestors, està a disposició dels clients, com ho està sempre, per rebre qualsevol pregunta o inquietud. Les persones que potser no sou clients i també us interessa, potser la via més ràpida és que truqueu a Telebanc 884 i us redirigiran per si teniu dubtes o necessiteu informació sobre aquest o qualsevol altre servei de Morabanc. Doncs mirem si tenim alguna darrera pregunta i, si no, també insistim que penjarem aquesta presentació per qui la vulgui recuperar i en tot cas, quedem a disposició de qualsevol persona que tingui més dubtes per atendre-les via gestor o via Telebanc. Jordis, moltíssimes gràcies per les explicacions. La veritat és que ha estat molt il·lustratiu i amb molts exemples per mirar de reactivar aquests comerços, aquells que ja feien activitat online o els que no, i aprofitar les oportunitats que ens va oferint aquesta reactivació econòmica. Gràcies a tothom també per assistir a aquest webinar. Espereu que esteu tots bé i que aviat podem recuperar la normalitat. Gràcies, Jordis, i fins la propera. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres. I res, qualsevol cosa o dubte que pugueu tenir, evidentment, des de Morabanc, els gestors o el Telebanc, el telèfon de Telebanc, 884-884, estem a la vostra disposició per tal d'aclarir-vos-els. Molt bé, doncs insistim, penjarem aquesta presentació i tota la xarxa Morabanc a la vostra disposició, que encara arriba alguna darrera pregunta, però la veritat és que ens anem una mica de temps. Gràcies a tots per ser-hi i fins la propera. Adéu, bon dia. Adéu, bon dia.